Natàlia Sánchez, bon dia. Hola, bon dia. La Natàlia és una de les protagonistes involuntàries i, malauradament, d'una polèmica recurrent, els insults contra persones públiques en forma d'acudits, tuits o pancartes, sobretot contra dones. Ella forma part de la CUP i és regidora a Figueres per aquesta formació, i Alfons Godall, exvicepresident del Barça, li va dedicar aquest tuit que ara veuran. Ja sé que rebré llenya, deia el tuit, però per ser un activista de la CUP cal ser i anar necessàriament lletja de collons, i l'enllaç que hi adjuntava, doncs hi apareixia la Natàlia. A veure, Natàlia, com t'ho vas prendre? Com vas saber d'aquest tuit i com t'ho vas prendre? Bé, el tuit el vaig veure perquè sóc usuària, com et pots imaginar, de les xarxes socials, i el vaig veure. La reacció va ser negativa en aquest sentit. No em va agradar, no perquè parlés de mi, sinó que feia una referència genèrica a les dones de la CUP. No era la primera vegada que rebem un atac en aquest sentit, per la forma de vestir, per la forma de pentinar-nos, no només com a dones de la CUP, sinó com a dones. Per tant, la reacció no va ser positiva. Constatar que una figura pública com Alfons Godall, pública, un vicepresident del Barça, és una persona pública, doncs s'atreveix a fer una categorització sobre mi en aquest cas, però sobre les dones en general d'aquest nivell, no? N'heu parlat, les dones de la CUP, diguem, heu tingut aquesta conversa sobre els atacs que heu rebut? Què us heu dit entre vosaltres? Per descomptat que n'hem parlat. De fet, a la CUP la violència, els atacs masclistes en tot sentit, siguin micros o macros, és quelcom que està molt a l'hora del dia, tant en la nostra activitat política, amb la nostra lluita al carrer, com a les institucions en les quals hi tenim representació. Per tant, parlem sobre el tema molt sovint. En aquest cas concret, per descomptat, i les darreres setmanes ha estat quelcom molt present, més enllà de la qüestió, en podem dir quasi anecdòtica, de l'atac del senyor Godall, però és cert que l'Anna Gabriel mateix ha estat víctima de molts atacs, ja sigui a les xarxes com en altres canals de comunicació. Per tant, sí, en parlem, ho veiem com un símptoma del que ja sabíem, que vivíem en una societat extremadament masclista, sota uns paràmetres del patriarcat, i que cal treballar per fer front a això. Deies anècdota. Ara debatrem si és o no anecdòtic això. De totes maneres, recuperem quina va ser la resposta que va donar la Natàlia amb un altre tuit que va contestar: aquí la lletja contactant amb el cavernícola sexista d'Alfons Godall, l'altre que et passa és que ets imbècil. Aquesta va ser la teva resposta i, en fi, en certa manera vas contestar-li molt a la seva alçada, no? Alguna gent ho ha comentat d'aquesta manera. En fi, el que entro és davant d'un atac que considero gratuït, per part seva, totalment innecessari, és fer-li també una categorització des del meu punt de vista. Tu vas pensar molt? Segurament va ser molt impulsiu. T'ho anava a dir, tu vas pensar o vas dir i vas contestar a raig? La veritat és que no ho recordo, però diria que va ser ràpid, i segurament la categorització, titllant-lo d'imbècil, segurament innecessari, perquè, com bé dius, potser era posar-me a la seva alçada, però també considero que un atac com el seu, i a més després es va refermar amb el seu comentari, doncs segurament diu molt poc de la seva intel·ligència, també. Creus que s'han de contestar aquests missatges o potser la ignorància és el millor càstig? No, jo crec que s'ha de contestar, se n'ha de parlar, i bé, el motiu d'això també és que avui ens trobem aquí i que s'hagi generat aquest debat. Estem molt ben acompanyats avui, ara en seguirem parlant. Un altre dels nostres convidats és el Jaume Capdevila, però el Cap, nom de guerra que dèiem, dibuixant, publica La Vanguardia, El Mundo Deportivo, altres diaris, i volia preguntar-te d'entrada entre la frontera d'acudit i insult. Tu que t'hi dediques cada dia, no a l'insult, però sí a dibuixar i a caricaturitzar, quin és el límit quan fas la teva feina? Està claríssim, és a dir, un insult és un insult i una broma és una broma. Tothom ho té clar, això? Això crec que no, i penso que aquí hi ha un seguit de condicionants que tenen a veure amb la intel·ligència, amb l'ús intel·ligent del llenguatge i del què es diu amb aquest llenguatge. En el fons, l'humor és una eina fantàstica per comunicar i pot ser una cosa molt positiva, molt constructiva,
Però l'humor també pot ser una cosa terriblement destructiva, terriblement corrosible i que es fa servir tant per atacar i denigrar persones, de manera que uns riuen d'un altre. Això, que també té el mateix nom i també és humor, en realitat és molt perillós. Per tant, la frontera entre l'insult i la broma sempre està en la responsabilitat, en l'ètica del qui fa la broma. És a dir, tu t'has de poder fer responsable del que dius en broma, igual del que dius seriosament. I sempre que es parla de llibertat d'expressió, dic, no, és que jo tinc dret a expressar que si a mi em sembla que són lletges, jo puc dir que són lletges. Sí, la llibertat d'expressió. Però la llibertat d'expressió, tant si és en broma com si és seriosament, té un revers sempre molt important, que és la responsabilitat. Tu has de ser responsable de què dius, de què fas, de qui ets, d'on ho dius i de per què ho dius. I aquesta és una cara que normalment no se'n parla quan s'exigeix la llibertat d'expressió. Per tant, jo penso que l'humor és fantàstic, però s'ha de fer servir de manera molt intel·ligent, com el foc. El foc és una cosa que és fantàstica, que si la fiques en una llar de foc et fa unes botifarres delicioses i t'escalfa, però incontroladament és molt perillós. Doncs l'humor també. I el seu tuit, que començava molt bé, el seu tuit de resposta, diu, escolti, aquí la lletja de la CUP. Començava molt bé perquè hauria permès una resposta satírica, intel·ligent, la sàtira. La sàtira és un atac que pot ser duríssim, pot ser cruent i pot ser terrible, demolidor, però s'ha de fer servir l'enginy perquè sigui sàtira. Si no, torna a ser, una altra vegada, insult. No? Per tant, aquest tuit que començava molt bé, si en comptes de fer-ho als 2 minuts l'haguessis fet a les 2 hores, que hi haguessis pensat, a veure, com ho faig per dir-li que és un imbècil, però dir-li de la manera més subtil o més intel·ligent o més enginyosa possible, et col·loques en una altra categoria moral de la persona que té tan... Bueno, deixem-ho estar. T'has ofert a fer una mica la teva feina. Sí, perquè no sé fer altra cosa. Aquesta estona. I com que ja estan acostumats, els nostres espectadors ho saben, els divendres que tenim diversos dibuixants, entre ells també, lògicament, al cap, mentre parlem, dibuixem, posar l'orella, comentar, doncs, en fi, obert a que ho facis. A més, jo, la veritat, quan estem a les tertúlies, els meus coneixements de sociopolítica i d'enginyeria fiscal són molt limitats, en canvi, els meus coneixements estan centrats en una sola cosa, que és l'humor, com funciona, perquè es fa... I llavors parlar aquí em trobo molt més còmode que quan a les tertúlies es parla de si el president del govern ha de ser no sé qui o no sé quantos. Doncs ens n'alegrem i et convidem que vagis entrant en el debat. En aquestes últimes setmanes s'ha revifat també la polèmica, com diem, sobre els insults i desqualificacions masclistes. També per fets com aquests, les pancartes que es van veure a Shakira a les xarxes socials, però també a tota mena de mitjans convencionals. Aquest dijous passat recordem que al Camp de l'Espanyol, amb una pancarta enorme, proclamant que Shakira, que recordem és la dona de Gerard Piqué i que és molt activa a les xarxes, és de tots. Li volem preguntar a la nostra següent convidada, la Rosa Vendrell, que és escriptora, periodista, que a més, en fi, en sap molt de dones i en parla molt i molt sovint, si això és un... En fi, és un missatge clarament masclista. Va haver gent que no ho va entendre així, però això ho hem de llegir com un missatge masclista? Mira, jo et contestaré amb una altra cosa. Jo crec que aquests temes i aquestes pancartes i aquests insults, desgraciat i dissortadament, donen la imatge del nivell cultural del país, que potser ens pensàvem que era molt elevat, però de vegades l'insult és el no argument. És a dir, si tu no tens arguments, pataleges, crides o insultes. En canvi, si tens arguments i el teu discurs és coherent amb les teves accions, és que no tens cap necessitat d'insultar l'altra persona. Volem saber també l'opinió. I una cosa que volia dir, que fa molt pocs mesos vam penjar el retrat de la Neus Català al Saló de Plens de l'Ajuntament de Subirats, sense que ningú ens ho hagués demanat, perquè vaig proposar la idea a les regidores, que eren 6, de diferents partits, i els regidors eren 5, les regidores es van engrescar pel fet de posar un retrat d'una dona pagesa del Priorat, que no era presidenta, però era lluitadora, i gràcies a ella i milers de dones com ella, que havien mort i que les van matar o posar les càmeres de gas i deportades, doncs estàvem aquí, doncs un regidor em va mirar i va dir: votaré a favor, tot i que no entenc el que esteu fent, és a dir, no va entendre que allò era un acte transgressor i revolucionari de taladrar una paret d'un saló de plens i dir posem una dona perquè ens ve de gust, perquè ja som la majoria de l'Ajuntament, i em va dir una cosa que no sé si és insult, una broma o una ironia. Què et va dir? Qui no té feina, el gat pentina. Que és un insult, una broma, jo no n'he fet cas, però perquè estava tan convençuda que el que fèiem era important i transgressor, com un petit acte per una gran transformació,
que ho vaig apuntar per recordar-me'n. Em va entrar per una orella, em va sortir per l'altra, no em vaig afectar i no li vaig contestar. I jo penso que la indiferència és la millor resposta. Doncs és una bona pregunta per traslladar-li al Norbert Bilbeny, i així ja queden tots els nostres convidats presentats, catedràtic de Crítica de la Universitat de Barcelona. Per traslladar-li també una mica, arran del que deia la Rosa, si és o no insult a vegades segons com ho rep la persona, no? També? O es pot distingir molt clarament? Sí, esclar, el copsament, la interpretació que fa la persona, l'impacte que rep és decisiu per considerar-se ofesa o no ofesa. Però cal també tenir en compte objectivament el tipus d'insult, d'agressió, d'atac que se li ha fet a aquesta persona, encara que ella o ell no s'hagi sentit ofès. Jo crec que això darrer és el que s'ha de tenir més en compte, si objectivament ha estat una discriminació, ha estat un escarni contra la persona o no ho ha estat, amb indiferència de si la persona ho ha interpretat o n'ha rebut l'impacte. Pel que es tracta avui, aquest insult de tipus sexista i masclista en particular, és que no és qualsevol insult, no és qualsevol atac. És un insult i és un atac al qual se li afegeix un escarni, perquè no s'insulta o es fa befa de la manera de pensar, de la manera de parlar, de la manera de fer de la persona, sinó de la persona tal com és, de la seva condició nadiua, és a dir, per la seva edat, pel seu sexe, pel seu pes i per altres condicions, com la seva pertinença a una comunitat determinada, per la seva nacionalitat, etc. Ficar-se amb això i contra això és pitjor que lamentable, és miserable, perquè la persona no es pot defensar sobre això, no pot canviar la seva condició de tenir 30 o de tenir 80 anys, no pot deixar de ser home de sobte i passar a ser dona, no pot deixar de ser català i passar a ser luxemburguès, etc. És abusar d'una manera tan miserable de la condició de la persona que mereix sempre una resposta i uns rebuig totals. Clar, aquest pot ser una mica el límit, no? És a dir, una cosa és criticar el que un fa o el que un pensa i l'altre com un és. Ho ha expressat molt bé el nostre amic en Cap, que té cap, i perquè en té i pensa molt bé, li surten també els seus acudits. Ens ha donat una gran lliçó, m'ho permetràs, d'ètica. Home, és veritat que per ser dibuixant, que et dediques, i per ser guionista d'humor, quan tractes amb l'humor és una matèria inflamable, jo penso que has de jugar molt fort amb aquesta component que és l'ètica. Has de ser èticament compromès amb el que dius i amb el que fas, i pot ser molt crític, pot ser molt destructiu, pot ser molt corrosiu, però ha d'haver-hi un plantejament ètic amb tot el que fas, perquè si no, no té sentit. Si no, no té sentit la feina de l'humorista si no et planteges que èticament el teu compromís ha de ser sempre amb una bona causa, o amb el que tu creus que és una bona causa. I això també marca un dels límits, com si diguéssim. És a dir, si tu estàs insultant, però no es tracta d'insultar, si fas servir aquest exabrupte per una bona causa, fins i tot entraria dins dels límits, a dins del cantó dels bons. Però l'insult sempre és el cantó dels dolents. Per què creieu que estem parlant avui d'això? És a dir, per què creieu que en aquestes últimes setmanes, mesos, hi ha hagut una revifada d'aquests insults directes i desqualificacions, per exemple, a moltes de les dones de la CUP? No sé si, Natàlia, vosaltres internament ho heu atribuït al protagonisme que és igualment de lamentable, no és justificable, però sí que m'agradaria que analitzéssim per què estem parlant d'això i no sé si ara vosaltres heu agafat molt paper, la CUP en general, no les dones, la CUP en general, i potser això i l'entrada d'altres dones en el món de la política, com la Inés Arrimadas, que ara en parlarem, poden propiciar una mica més aquests comentaris. Jo preguntaria a l'audiència o a vosaltres si heu vist la pel·lícula Sufragistes, que ara està en cartellera, i només per demanar el dret de vot es van insultar, les van maltractar i fins i tot les van empresonar. És a dir, només per demanar el dret de vot. Vull dir que ens insulten perquè estem agafant poder, perquè som poderoses, perquè tenim autoestima, perquè no tenim por a donar la nostra opinió, que pot estar equivocada o no, o podem diferir, però podem parlar, i agafem el micro, i a la política, sí que hi ha dones a la política, però portaveus de partits n'hi ha menys fins fa poc. N'hi ha menys. I penso que aquest empoderament de les dones, en el sentit de no esperar que ens donin la veu, sinó anar amb un micro, escriure en un diari, venir aquí a la televisió, doncs
és una mica escardar el patriarcat, perquè el llenguatge sexista no és un bolet. I els insults no és un bolet contra les dones. Mireu les sèries, mireu la publicitat... Forma part de la nostra cultura, entre cometes. Sí, mireu les festes que celebrem, les festes religioses, diem que som un país aconfessional o laic i només fem que celebrar sants i sants. El que més em preocupa... Perdona un moment. Sí, disculpa. I quan un bisbe o la gent del Vaticà diu alguna cosa i la posem en portada d'un diari, però és un estat amb la connivència dels estats veïns que ja no volen dones, és a dir, les monges no poden ser cardenals, i en canvi els altres governs fan com si mirem a una altra banda, i llavors dius, bueno, el patriarcat s'esquerda i ja és hora que s'esquerdi, però a tots nivells, i les dones hem de ser les que ho hem de fer, perquè el poder no es deixa perquè sí. Que trobo que és censurable encara, i malauradament preveig que continuarà sent-ho durant molts anys més, són els estereotips i els prejudicis, especialment contra les dones. Però em sembla que pitjor que això, fins i tot, és la manca de nivell al qual tu et referies en la teva primera intervenció. Una certa manca de nivell cultural, de nivell intel·lectual, per tenir arguments suficients per allò que no t'agrada o que discrepes, estiguis encertat o no, utilitzar el llenguatge correcte, utilitzar un llenguatge mínimament educat i que eviti la injúria, la desqualificació, que la tenim a l'ordre del dia, la desqualificació. I per això és tan fàcil també insultar la dona, perquè fem servir moltes vegades un llenguatge desqualificador en general. Sense adonar-nos-en, potser, Sense adonar-nos, però només cal sentir com molts pares parlen amb els seus fills avui dia. Els estirabots que utilitzen, el llenguatge brut... Escolta, aleshores, quan hi ha un fet circumstancial que dispara la bretolada d'algú o els seus atacs, doncs esclata tota la contenció que es tenia abans, d'allò políticament correcte, i surt aquest llenguatge que fem servir fins i tot, malauradament, a casa nostra, desqualificador. És també la no acceptació de la diferència? Suposo que aquí també hi ha molt d'això, i llenço la pregunta a tu, Natàlia, a banda de donar-te la paraula que abans anaves a parlar, però també la CUP és una formació que ha agafat protagonisme en aquestes darreres, en fi, anys, podríem dir, i sou diferents en moltes coses respecte al... no respecte a molta gent, però sí respecte al... en fi, l'estatus predominant, diguem-ho així. Això també us està perjudicant en aquest sentit? Segurament en podrem dir perjudicant, però per descomptat el que genera és una tensió, no? Abans comentaves per què ens trobem en aquest moment, per què ens trobem en aquesta situació, per què les dones de la CUP ens hem vist o ens hem trobat en aquesta situació de rebre atacs i agressions masclistes. És evident que la CUP, homes i dones, col·lectivament hem estat sotmesos a una pressió molt important els darrers mesos, fruit de les negociacions en Junts pel Sí, i que en aquest sentit aquesta pressió, aquesta situació política no es pot abstreure del que ja hi ha en la societat, d'un pòsit masclista, i que, per tant, en una situació de tensió, en aquest cas política, s'evidencia molt més allò que ja sabem, que les dones, en aquest cas, sempre hem estat, des de que naixem fins que ens morim, sotmeses a uns criteris o unes valoracions sobre el nostre físic, sobre la nostra manera de vestir, sobre la nostra manera de comportar-nos. Abans deia, posi un exemple de pares a nanos, doncs no ploris com una nena, per exemple. Al final, les dones se'ns atribueixen unes condicions d'hipersensibilitat, de fragilitat, de cuidadores, i en els homes, de lideratge, de virilitat, i tot això, tant homes com dones, són víctimes d'aquests estereotips de la societat. Tanmateix, les dones, en aquest cas, en són víctimes en major mesura, i en la política no pot ser que per sortir en una roda de premsa o per, com deies, divergir del que és l'estatus quo, és l'opinió general, se'ns ataqui per al nostre físic. No som antiestètiques, com en deies, som antisistemes. Jo crec que en el procés que estem vivint es parla molt de l'autodeterminació, del dret a l'autodeterminació dels pobles, però jo també, en llibres que he llegit com a autodidacta amb gènere i tal, diu que s'ha de parlar de l'autodeterminació personal, d'escriure
escriure, dirigir i protagonitzar la teva vida. Igual que les dones, o les nostres mares o àvies, es van treure la cotilla, es van desencotillar, per exemple, igual que les polítiques els diuen que són lletges per un pentinat o el president, el que sigui, hi ha una cosa que jo mai he dit en públic i és que, per mi, portar una corbata és com portar una corda al coll. Perquè jo a l'estiu, quan veig els homes que algú els ha dit que per anar elegants s'han de posar corbata i fan així, jo que no puc suportar que hi hagi res que m'oprimeixi el coll... Està parlant amb un home que em porta, de per això ho corbata. dic, perquè dic, els homes no em sento algun dia... portar una corda, eh? No, però dic, el 100% dels homes que porten corbata estan còmodes a la corbata o realment ho porten perquè algú els ha dit que per anar al Congrés o al Senat s'ha de portar corbata? M'has de donar per al·ludit? No, em sento còmode. M'agrada portar corbata. Sí, però jo pregunto, la majoria s'han plantejat alguna vegada si això... És a dir, jo penso que el debat polític ha de ser un debat d'idees i no d'anècdotes. Per això que has dit de l'autodeterminació, crec que tens tota la raó. Clar Aquí que abans sí, però és que això les escoles no ho s'ha al·ludit ensenyen. a la responsabilitat, i la responsabilitat és un exercici constant d'autodeterminar-se. Clar, però és que un país no es pot fer sense persones lliures. Fins aquí arribo, i a partir d'aquí ja no. Recordem també a Inés Arrimadas, com dèiem, que avui ha passat pel programa, ha estat objecte, com molts dels polítics. Ara parlarem també d'això, de la sàtira del Polònia i d'altres programes radiofònics a RAC1, i avui en feia referència. Recordem el gag de la polèmica. Quina valoració fa dels resultats? Inés, es veu com a cap de l'oposició? Que no pensa dir res o què? Perdoneu, disculpeu, estava a la sastreria. Tinc l'ego tan inflat que m'han hagut d'ajustar tots els tratges. Podeu preguntar el que vulgueu a la Inés. Ella resoldrà tots els vostres dubtes. Totes vuestras dudas. Perdoni, qui creu que ha guanyat? Jo crec que es pot fer sàtira política. Això de la titella és veritat que s'ha fet amb molts polítics, homes i dones, però jo crec que quan es barreja, com es va fer a la versió de RAC1, amb el guapa i quin modelet que portes avui, per després dir que ets tonta, crec, òbviament, que hi ha un trasfons masclista, que jo no dic que hi hagi masclisme, però si considerem que dir lletges a les dones de la CUP és masclista, crec que dir guapes, quin modelet que portes avui i tonta a una dona de Ciutadans ha de ser masclisme. O hi ha masclisme en un lloc i en l'altre o no n'hi ha en cap dels dos. És masclisme? Esteu d'acord amb Inés Arrimadas? Natàlia? Jo en aquest cas penso que sense cap mena de dubte la Inés Arrimadas també ha estat víctima d'atacs masclistes i també em preocupa el com es posa en dubte i com estem debatent sobre què és masclisme o què no ho és quan la categoria de guapa, ximpleta i titella d'un home és evident que ho és. Què li diem als homes que se'n senten molt, i perdoneu que digui homes perquè és, vaja, com a mínim per la meva experiència, quan diu, home, és que us ofeneu molt, hi ha un excés de zel, ja no es pot fer broma de res, ja no se li pot dir a una dona que és guapa. Què opineu d'això? Mira, a mi em van insultar fent el No vull pagar, al peatge de Martorell, quan no hi havia la campanya del No vull pagar, perquè no podia anar-hi, que treballava els caps de setmana, i un dia dic, avui la faig. I quan em va tocar fer-ho, clar, vaig estar una mica més, uns minuts, i al darrere em va picar i em va dir a la finestra, «Què morro tienes, cabrona?» I jo, com que ja feia mitja hora que portava una llibreta perquè volia escriure tot el viatge i les anècdotes i tal, doncs jo anava escrivint. I després al bar de la gasolinera, on vaig anar a pagar i tot això, a la botiga, em seguia insultant. I jo, parlant per telèfon amb algú que ho estava explicant, dic, mira, aquest home, com que no li faig cas i que es va encenent, i què vull dir amb això? Doncs vull dir que jo crec que no s'ha de fer tant de cas als insults, perquè jo crec que s'ha de... És masclisme quan no es parla d'idees o de comportaments, però els insults, o que si ell porta corbata o porta el verd, o si jo porto unes botes negres o vermelles, jo trobo que això diu molt del nivell de la gent. És a dir, jo vull arguments, idees... Hem de fer un esforç pel llenguatge, de la mateixa manera que ens esforcem a respectar les persones, a respectar els animals no humans, a respectar els subjectes, fins i tot. Hem de respectar el llenguatge, amb el qual sovint desqualifiquem. I moltes vegades sense donar-nos compte, com quan et referies a no us ho prengueu malament, em feu un gramassa, etc.
tenen tota la llibertat per expressar-se d'aquesta forma, però hi ha un pòsit, hi ha un residu sexista, crec, en aquesta manera d'adreçar-se a la suposada exageració de la dona ofesa. Per mi encara hi ha un pòsit sexista amb aquesta compassió. Jo estic poc al Twitter, però al Facebook, per exemple, a vegades algú comparteix una cosa d'algú que ha insultat d'una persona que no coneix ningú i, clar, li estàs donant aquí altaveus, anar compartint, dius, si no li fas cas, aquesta persona es queda a casa seva i ja està. Jo trobo que segons qui no s'ha de donar veracitat. I també són debats diferents. Que no representa ningú. Però és veritat que la societat té aquesta, és una societat masclista, que això s'ha de combatre, és a dir, que no es pot permetre que això continuï així i que cal fer un esforç per totes aquestes actituds que, a més són heretades i que són naturals perquè tota la vida ha sigut així, doncs s'ha de lluitar perquè no siguin així, això s'ha de fer. Però, per altra banda, també és veritat que tots els canvis requereixen un esforç i s'ha de fer esforç per totes bandes. També és veritat que no s'ha de deixar passar, és a dir, si una dona se sent ofesa perquè li diuen el que sigui, lletja o guapa, té tot el dret de queixar-se i de dir-ho i de lluitar perquè això no passi. Una altra cosa, jo penso que és el cas concret d'Inés Arrimadas, que en aquest sentit està fent demagògia de tot plegat perquè utilitza aquest petit problema de que la imitin o de que la facin o que la presentin com a tonta, com altres polítics els presenten també com a tontos i titelles, i ell ho barreja, a més, amb el masclisme i ho fa traient de context les manifestacions, perquè l'humor, en el fons, i l'humor satíric en aquest cas, el que fa és fer un reflexe de la realitat. Tu et pot agradar més o et pot agradar menys, però hi ha un pòsit sempre de realitat quan es fa una sàtira. Per tant... Ella no es queixava tant d'això, s'ha de dir en noms, ella no es queixava tant d'això, sinó del fet que amb aquesta sàtira, a la qual ella accepta que tota la dona i més gent, persones que estan exposades, en fi, que són públiques i fan feina com a de polítiques, a més se li afegeixi el guapa i el modelet que portes. Això és sobre el que ella es queixava. El que passa que en el seu context concret, aquest guapa i el modelet que portes, resulta que el deia un personatge que en el programa de ràdio és un misògin, que el que fa és posar de rellevància aquesta misogínia i aquesta... Clar, quan la sàtira, la ironia, dius el contrari del que vols dir, estàs dient el contrari del que vols dir, però si et fan una lectura literal, ja l'hem cagat, s'esborra, s'acaba l'humor, s'acaba la ironia. Particularment... Molt breu, perquè estem fora de temps. Fer un toc d'alerta, especialment en relació als jocs infantils, en què hi ha una agressivitat i una discriminació sexista que ens hauria de fer recular a l'hora de presentar o recomanar aquests jocs als infants, que s'han d'usar amb responsabilitat per part dels adults. Molt breu, va. Si em permets, simplement sobre la sàtira, d'acord amb el que deia en Cap, la diferència està en que es poden fer bromes d'aquest tipus. Avui la Marta Rojals, per exemple, ho explicava molt bé en el seu article a VilaWeb, en què parlava que Francesc Gomis també el poden, al Polònia, en fan una paròdia en què sembla el titella d'en Mas i tot plegat. La diferència és que això seria, ho podríem posar en el mateix pla d'igualtat si visquessin en un món on homes i dones haguéssim crescut, haguéssim viscut professionalment i personalment amb les mateixes condicions, haguéssim partit d'un pla d'igualtat. Com que això no és així, com que no partim d'aquest pla d'igualtat, el que cal preguntar-se és i això també ho deia la Marta Rojals molt bé, Inés Arrimadas o qualsevol dona de les que estem aquí, segurament cada dia de la nostra vida, de forma conscient o inconscient, hem hagut de treballar i hem hagut de lluitar amb les condicions també com a dones que aquesta societat ens aplica o ens sotmet. Probablement estem en un moment històric també de canvi i de lluita, i això és fruit també de les dificultats que comporta aquest camí cap a una normalitat i igualtat que esperem que algun dia aconseguim. Cap, què ens has dibuixat? Bueno, 3 tonteries... No, de tonteries res, digue'ns. No, mira, ara... Una dona en pla d'igualtat, que espero que aquesta igualtat no la tingueu mai. Home, mira, escolta, de gustos... Sí, contra gustos no hi ha disputes. Aquí això que dèiem dels... Quan s'acaba... La por, no? La por, ella comentava la por de tot el patriarcat a la dona. I és veritat que quan s'acaben els arguments és quan venen els insults, no? És a dir, l'insult és l'argument del que no té cap mena d'argument, no? I a més, a vegades et fan sentir així de petita, d'altra banda, i per desgràcia. Aquest és el millor. Això, el que pensa, si és que pensa alguna cosa, aquell que fa servir l'insult per comunicar-se. És a dir, bé, 3 detalls que són esbossos, no sé si són bones idees o no, això és un procés lent també, el fer una brometa
en un context amb un amic és una cosa i fer un humor per publicar o per fer un guió, un programa de televisió, un mitjà, és una altra cosa que requereix una profunda reflexió. Gràcies per la teva sàtira, la teva brillantor, com deia abans el Norbert també, a l'hora de les explicacions i dels dibuixos que ens han il·lustrat aquesta qüestió. Gràcies també a tots, lògicament, per les vostres opinions. Esperem que ens puguem tornar a trobar per parlar d'una altra qüestió, que no sigui aquesta, que n'hi han de molt més interessants. L'Empar Moliner avui l'hem fet avançar una mica en el seu horari habitual perquè també ens parlarà de sexisme, d'aquesta qüestió, i atenció perquè... Però abans una cosa, Digues. per favor, vull trencar una llança pel pobre Alfons Godall. A veure, l'heu deixat aquí com un sexista. Alfons Godall és una persona... Quan s'és tan sexy com Alfons Godall, quan s'està tan bo com Alfons Godall, és normal que tota la humanitat, però les de la CUP i tots nosaltres, li semblin lletjos. Vull dir, quan es té aquesta bellesa renaixentista, és que és normal. Alfons Godall és com... És que és el tio més bo de la humanitat. Llavors, clar, que ens troba lletges. Clar, no, vist així... Aquesta és la qüestió. Doncs res, li preguntarem, mira, trucarem a Alfons Godall. No podem parlar amb Alfons Godall, està massa bo. No pot ser. Per favor, ens prepararem, si bé ens prepararem. Deixem-lo estar i anem amb les nostres misèries davant d'Alfons Godall, per favor. Vinga, endavant, Empar. Doncs avui parlem de